les màximes baixaran. Bola de dracs, Shin-chan, els Teletubbies, Babalà són part de la programació infantil i didàctica emesa durant els 24 anys de televisió valenciana. Programes en valencià que els experts consideren clau en la recuperació de la llengua i en la normalització del seu ús, uns programes que ningú emetrà si desapareix esta casa. Tot comença a la Babalà. Que esteu en casa, a tots els Fanny Grande i Diego Braginski s'encarregaren d'entretindre els menuts cada vesprada. Arribaren després 3 destarifats, Choni, Poti i Tiriti. Ei, babalots, la setmana que ve! El temps passà i un gos començà a parlar valencià. I en valencià els xiquets han après receptes de cuina. Promet ser fidel a esta recepta. Promet ser fidel a esta recepta. Han après a abraçar-se. Una abraçada! I encara que Heidi, visca als Alps suïssos, parlava la llengua d'Ausiàs Marc. Escolta, Clara, ara hem d'escriure-li a la teua iaia per contar-li que ja pots moure les cames. També el descarat de Shin-chan parlava com els xiquets de Moixent o del Cabanyal. Però si no és un cavall, és una girafa. Si vols descobrir la bola de drac... I per damunt de tot hem ajudat Son Goku a buscar les boles del drac. Intentemos sense cap por, unir-se a Goku, no hi ha perill. Una programació infantil que el món de l'ensenyament ha considerat clau en la normalització de la llengua i que sense televisió valenciana quedarà greument ferida. Anirem sense parar, sempre cap avant. Els recordem que esta nit arranca la nova temporada de l'Alqueria Blanca. Noves trames amb els personatges més coneguts d'esta casa. Torna Tonet, els Falcó, els Pedreguer i tots els personatges després de 10 temporades d'èxit. Una sèrie amb un 20% de quota de pantalla i que segueixen més de 450.000 espectadors. Esta nit, ja ho saben, a les 10 de la nit, primer capítol. La resta de capítols, ja ho saben, no depèn de nosaltres. La història d'una casa, cada casa troba coses que amagant. Deixem